veure l'exercici número 4 de politges unides per una corda o una corretja. Anem a veure, segons el dibuix de la figura següent, a quina velocitat girarà l'eix conduït si el conductor ho fa a 250 revolucions per minut. Bé, repetim una altra vegada més que ens xerren de la roda conductora o l'eix conductor vol dir l'eix motriu. Vale? Vol dir que l'eix motriu o la roda conductora o motriu gira a 250 revolucions per minut. I després, aquest moviment se transmet a través de la corda a l'altra roda, que és la roda, en aquest cas la més petita perquè amb el gràfic es veu que la roda conductora o motriu és la gran de color verd. Veiem que, apuntem aquestes dades, ens demanen la velocitat de la roda conduïda, si la roda conductora, N1, la seva velocitat de rotació és 250 voltes per cada minut. Apuntem les dades, ens fixem en la figura, D1 és igual a 60, és la roda conductora o motriu, 60, i la roda conduïda té un diàmetre de 20 unitats. No sabem si són centímetres o què, però en principi, si no es diuen res, vol dir que les dues rodes tenen les mateixes unitats, per tant, de longitud, en quant al seu diàmetre. Després, aplicant la fórmula, que és aquesta d'aquí que he assenyalat ara, el número de voltes de la roda 2 per el diàmetre de la roda 2 és igual al número de voltes de la roda 1 multiplicat per el diàmetre de la roda 1. Substituint les dades que tenim a la fórmula, el número de voltes de la roda 2 no ho sabem, el seu diàmetre sí que el sabem, és 20, el número de voltes que ens dona la roda número 1 per minut són 250 revolucions per minut, i això ho multipliquem per el diàmetre de la roda motriu o conductora, que és la 60. Ara fem aquestes operacions i l'únic que hem de fer és, senzillament, com que ens interessa N2, no N2 multiplicat per 20, què fem? Dividint tots dos costats de la igualtat, el que hi ha un costat i l'altre de la igualtat, per 60, per 20, perquè ens interessa treure el 20 que està multiplicant a N2. Per tant, 20 dividit entre 20 quedaria 1, i ens quedaria 1 per N2, o sigui N2 és igual a 250 multiplicat 250 revolucions per minut multiplicat per 60 dividit entre 20. I això què dona? Això dona senzillament 250 multiplicat per 3, que són 750. Són 750 revolucions per minut. I això és tot. I ja està, això és aquest problema. Veieu que tots els problemes es fan de la mateixa manera si tens clar i dibuixes l'esquema, apuntes les dades, tens la fórmula i l'apliques i vas en compte amb les unitats que et donen i les unitats d'origen de cada problema. Bé, i de moment això és tot pel que fa a aquest problema.